quan estic aquí estic molt feliç, que sempre estava trista i em va dir l'autora, si vols apuntar d'aquí, que t'obriràs. I en veritat és així. Som molt macos, som molt carinyosos. S'estableixen uns vincles d'afecte i de carinyo molt importants. Es tracta com si fossin els nostres avis. Els nens els hi ha molt bé el que nosaltres sabem, vull dir, l'experiència de la vida, l'experiència aquesta la necessiten, com nosaltres necessitem l'experiència dels nens. Quan fem per parelles alguna cosa, fan coses molt divertides, o ens expliquen coses dels seus nens. Podríem pensar que els nens o els adolescents i les persones grans tenen por a dir-se o tenen una dificultat en la comunicació i estem veient que no és així. I les persones grans troben amb els nens aquesta relació també de confiança i de carinyo molt propera. Jo mai havia pujat a un escenari i estic molt, molt bé, molt contenta. Espero el dimecres per vindre.